Coherència i Territori, la nova plataforma crítica d'Iniciativa a les Terres de l'Ebre, ha valorat de forma positiva que la direcció nacional del partit hagi reconsiderat la seva posició en relació a la interconnexió de xarxes i que finalment es derogui el decret que permet el transvasament d'aigua de l'Ebre a Barcelona. Amb tot, afirmen que caldrà analitzar en què es concreta la derogació i l'escenari que es definirà en política hidràulica. En aquest sentit, Coherència i Territori ha reclamat al govern català que reforci la seva aposta per la nova cultura de l'aigua i que faci una política de territori que es concreti en avenços en la creació de la vegueria de l'Ebre. La plataforma també ha volgut deixar clar que no donarà suport a cap reconversió del projecte de la Canonada. El portaveu de Coherència i Territori, Jaume Forcadell, ha insistit que tots els esforços tècnics i econòmics s'han de dirigir ara a reforçar les mesures previstes en el marc de la nova cultura de l'aigua. Forcadell ha remarcat que dintre d'aquests projectes lligats a l'estalvi, la reutilització o la desalinització, una interconnexió de xarxes no hi té cabuda. Ara bé, el portaveu de la nova plataforma d'Iniciativa a l'Ebre ha defensat la possibilitat de connectar la desaladora de Cunit amb les xarxes del sistema SCAT i ATL amb dos canonades independents que garanteixin que no hi haurà un trasbàs d'aigua. Una opció que, segons Forcadell, permetria reduir la pressió sobre l'Ebre, ja que el sistema del CAT rebria aportacions d'aigua de la desaladora de Cunit. No una derivada de la canonada que s'havia de fer. Continuant la planificació que ja hi havia feta en la direcció de Nova Cultura de l'Aigua, només donarem suport al projecte que es va definir en el seu dia, que era una desalinitzadora a Cunit en 60 hectòmetres cúbics de producció anual i en dos canonades absolutament independents i que no puguen passar aigua en totes les garanties, com se va definir en el seu moment. Coherència i Territori també ha demanat al govern català que no cedeixi a les pressions de Convergència i Unió i el PP per introduir elements que qüestionen el model basat en la nova cultura de l'aigua i que restableixi el diàleg amb la comunitat científica i els territoris. En aquest sentit, la nova plataforma crítica d'Iniciativa ha reclamat al govern que doti a les Terres de l'Ebre de les infraestructures i serveis que li pertoquen i que hi hagi avenços substancials en la creació de la vegueria de l'Ebre. Tot el que diem, demanem al govern que faci política d'aigua en la direcció de la nova cultura de l'aigua i política de territori. En aquest sentit, cal que es visualitze aquest esforç especial per dotar el nostre territori de les infraestructures i dels serveis que li pertoquen i, sobretot, ha arribat el moment de que hi hagi avenços substancials en la creació de la vegueria de l'Ebre, que sense cap mena de dubte s'ha trobat, creiem, a faltar en tot aquest procés en què s'ha evidenciat una desunió important entre les forces polítiques de l'Ebre i una manca de personalitat política que ha debilitat la interlocució del territori. Quan a la demanda de la presidència del Consorci d'Aigües de Tarragona per a un alcalde de l'Ebre, una petició que va formular aquest dimecres la plataforma en defensa de l'Ebre, Forcadell ha apuntat que la línia que ha seguit l'ENS en política d'aigua durant aquests últims 4 anys ha estat encertada i que allò que s'hauria d'estudiar és fer compatible la reducció de la pressió sobre l'Ebre amb l'impuls d'un organisme territorial que garanteixi l'aigua al territori. A mi el fet de que sigui un alcalde de l'Ebre no em garantís res. Jo el que vull és que el govern de la Generalitat se comprometi que a mesura que es van incrementant els recursos del Camp de Tarragona en base a la desalinització, a la reutilització i a la recuperació dels aqüífers del camp, se reduïsca la concessió progressivament del Consorci d'Aigües de Tarragona. Jo crec que l'important és això. I el que per a mi, en aquest cas, això és absolutament personal, és més important és que dotem el nostre territori d'un sistema de gestió integral de l'aigua que sigui capaç de dotar els nostres polígons i els nostres municipis d'aigua en condicions. Perquè hem de fer compatible la reducció del mini transvasament en l'impuls d'un organisme territorial que el que faci és garantir aigua al territori. Forcadell també ha admès que Iniciativa s'ha equivocat en relació al transvasament de l'Ebre a Barcelona i que aquest error ha tocat la credibilitat de la formació. Per aquest motiu afirma que cal fer una aposta clara per la nova cultura de l'aigua.